ens ha vingut a veure una propietària que ja havia signat un contracte de lloguer i es troba que ara que ja té els llogaters dins de l'habitatge, li comuniquen que els mobles que hi ha dins no els volen. Què has de fer per solucionar aquest problema? Doncs el que nosaltres sempre recomanem, si el llogater no vol alguns mobles o altres objectes que estan a l'habitatge, ens ho comunica per poder negociar amb la propietat. I d'aquesta manera, si s'arriba a un acord, aquests mobles ja no s'inventarien i ja queden fora del contracte. Perquè l'altre problema que podia haver passat aquí és que la propietat hagués dit el pis me l'has de tornar exactament igual com jo te l'he entregat, perquè si tu no vols aquests mobles, els agafes, els portes a un traster i quan deixis l'habitatge tornes a deixar tot el mobiliari com jo te l'havia entregat. I estaria en el seu dret, la propietat. Per sort, hem pogut mediar entre les dues parts i finalment la propietat ha accedit a agafar els mobles i a endur-se'ls a una segona residència perquè els llogaters continuïn